Aquest cap de setmana les festes de la Mercè prenen Barcelona. La Sagrada Família s'uneix a la celebració amb un impressionant espectacle de projeccions a la seva façana, que vol ser el plat fort d'aquest any. Com ja és habitual, la tradició també serà ben present aquests dies, amb el toc d'inici, la passejada de gegants i els diables, els castellers, els esbarts dansaires, els falcons, la tabalada i el correfoc. Les arts de carrer tornen al Parc de la Ciutadella i al Castell de Montjuïc. A la Ciutadella es donen cita la dansa i la llum, mentre que al Castell hi trobareu espectacles de circ. La música és una altra de les protagonistes de la Mercè, amb el BAM i el Mercè Música, que reuniran noms com els de Filastine, Los Amaya o Roger Mas i la Cobla Sant Jordi. El Festival Àsia donarà el toc oriental a les festes i el gran final vindrà de la mà del Piromusical, que farà un homenatge a les músiques vinculades a Barcelona. Us ho perdreu?